L'home que treballa fent de gos. L'home que treballa fent de gos parla després dels partits, fa el que li diuen Mourinho. Surt amb el xandall del Real Madrid, fa cara d'emporuguit, ell té por sense el seu amo. Avui el seu primer s'ha barallat amb l'assistent, li ha dit de tot, amb un posat burleta. La central lechera està que trina i no n'hi ha pas per menys. El Real Madrid va a la deriva. L'home que treballa fent de gos avui fa un paper galdós defensant José Mourinho. I amb el temps que fa de gos encara es posa nerviós. Amb la premsa no hi té traça i rompe la sala amb poc estil, però si sembla en Mr. Bean és la mal del diari Marca. S'ha pres de memòria el guió d'en Mou, cada frase, cada tros, queixes, insults i un improperi. Vinga, som-hi tots! L'home que treballa fent de gos al Santiago Bernabéu surt de la roda de premsa, puja a veure en Floren al despatx, mentre li enllustra el calçat, li dona restes d'escudella. Comprova que estigui ben lligat, diu que ara el traurà a passejar pel passeig de la Castellana i fa que no, encara que no és cap animal. Ell és tot un professional, honest, honrat i de l'Atlètic. Queixes, insults i un improperi. Honest, honrat i de l'Atlètic. Queixes, insults i un improperi. Honest, honrat i de l'Atlètic. Honest, honrat i de l'Atlètic. Queixes, insults i un improperi. Queixes, insults i un improperi. Honest, honrat i de l'Atlètic. Caranca. L'home que treballa fent de gos. Molt bé, m'han sortit bé. Molt bé. Doncs ja està. Ja podem començar la tertúlia de la penya del morro. Molt bé. T'ha sortit bé? Hòstia, sí, però no se'm...